Des de Vitampleni pensem que la millor manera de fer educació nutricional és treballar directament amb els aliments. Per això proposem tallers pràctics on ells poden manipular i així hi ha un treball educatiu i molt sensitiu, no? Treballen el gust, treballen el tacte, treballen la vista i també tenen l'oportunitat de treballar amb aliments nous que potser a casa no han tingut el plaer de degustar-los i al taller un per l'altre, amb aquesta part més lúdica, jugant, sempre s'acaben provant i millor descobreixen que fins i tot els hi agrada. Els tallers de Vitampleni no són només per escoles, poden ser també per centres lúdics, per centres esportius o fins i tot els mateixos ajuntaments a vegades en poden encarregar per poder-los fer en diferents espais cívics o jornades culturals, fires, etc. L'important és poder arribar a aquests nens i a vegades també les propostes són tallers en família, és a dir, que no només cuinin els nens sols, sinó que puguin venir amb el seu pare, amb el seu avi o amb un familiar proper i que puguin cuinar junts i que descobreixin que és una bona manera de passar no només una estona lúdica, sinó també d'aprenentatge a través de la cuina i l'educació nutricional. Als tallers de Vitampleni, els infants aprenen de manera divertida a manipular els aliments correctament, cuinant cada alumne el seu propi plat i experimentant diferents gustos i olors. Un dels entrepans el farem amb aquesta mantega, amb aquesta crema d'alvocat. Per tant, ara cadascú amb el seu ganivet ensuca una miqueta. Hi ha diferents propostes en els tallers. Es pot treballar des d'una pizza saludable perquè entenguin que no totes les pizzas han de ser amb productes càrnics. Es pot treballar també una amanida verda, però on hi hagi més colors i se'ls proposa que cada aliment té un color diferent i això té una importància a nivell nutricional. Es pot treballar també entrepans perquè sàpiguen que més enllà dels embotits hi ha altres opcions que són saludables i també són bones i fàcils de fer i es poden treballar a diferents tallers que es demanin a nivell personalitzat de coses que heu pogut treballar en el vostre centre de manera que puguem fer en coherència allò pràctic amb allò teòric que heu treballat. Si li deixen la part de fora, que és aquesta, vol dir que és integral, que no li han tret cap part. En canvi, si només fan servir el gra de dins, és una part més refinada, que la pellofa no l'ha utilitzat i per això queda més blanca. Els nostres tallers fomenten l'alimentació saludable a nens i nenes de totes les edats. Tornem als orígens, cuinem amb productes naturals elaborats per nosaltres mateixos, de proximitat i temporada. Ha sigut molt xulo, interessant i així aprenem a ser més saludables. La pizza, que he fet una forma d'una cara i m'ha quedat xulo. Pebrot, tomàquet, blat de moro i espinacs. D'aguacate amb formatge, el segon de poma, crema de cacauet i també neus, el que volia. La massa, quan havies de fer la massa en forma circular, agafava la pizza i li donava voltes. El primer era de formatge i de guacamole. Perquè és xulo, és divertit i aprens a fer com una pizza saludable, sense greixos ni res.